Soc la Maria Àngela Vilallonga, vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans i professora de la Universitat de Girona. D'aquí uns moments m'entrevista la Mima Garriga a Dones. Avui al Dones, Maria Àngela Vilallonga Vives. Va néixer a Girona l'any 1952. És doctora en Filologia Clàssica per la Universitat Autònoma de Barcelona i catedràtica de Filologia Llatina a la Universitat de Girona. S'ha especialitzat en la literatura llatina del Renaixement a casa nostra, sempre en íntima relació amb la literatura clàssica. Des de l'any 2005 és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i des de l'11 de novembre del 2010 n'és la vicepresidenta. És autora de més d'una dotzena de monografies i de llibres, entre ells Els arbres, on va iniciar la reflexió sobre la literatura i paisatge que va culminar en la publicació de l'Atles Literari de les Terres de Girona. Ha publicat nombrosos articles sobre Mercè Rodoreda, de la qual ha esdevingut especialista. Des de l'any 2004 dirigeix la càtedra universitària Maria Àngels Anglada de la Universitat de Girona. Avui al Dones, Maria Àngela Vilallonga. Maria Àngela, benvinguda, com està? Bé, encantada d'estar aquí amb tu. La Maria Àngela Vilallonga, igualment, és doctora en Filologia Clàssica per la Universitat Autònoma de Barcelona, és catedràtica de Filologia Llatina de la Universitat de Girona, directora de la càtedra universitària Maria Àngels Anglada, una enamorada de Mercè Rodoreda, d'aquí una estona en parlem, i la primera acadèmica dona que forma part de la cúpula directiva de l'Institut d'Estudis Catalans. Què suposa aquesta nova etapa al capdavant de l'Institut d'Estudis Catalans? Tot un repte i una responsabilitat i un honor. Primer és l'honor, segurament, després el repte i la responsabilitat. Bé, sóc acadèmica, membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 2005, el mes de febrer, i l'octubre del 2010, quan va morir en Joan Solà, que era vicepresident, en Salvador Giné, que és el president, em va demanar aviam si jo podia ser la vicepresidenta i li vaig dir que sí. I... D'immediat, sí? No s'ho va ni pensar? Sí. No ho vaig ni pensar aquesta vegada. No. I s'hagués imaginat alguna vegada que li podien oferir un càrrec d'aquestes característiques, tenint en compte que en els 100 anys de trajectòria de la institució mai cap dona havia ocupat un càrrec de responsabilitat com aquest? Bé, em va agradar, la veritat, és ser pionera en aquest món, doncs sí, va ser tot una sorpresa, sí, la veritat és que sí, perquè no feia tant que hi era jo a l'Institut d'Estudis Catalans, però bé, em vaig sentir molt bé que m'ho demanessin i no vaig dubtar en cap moment de dir-li que sí, tot i que he refusat molts càrrecs al llarg de la meva vida, perquè no ha estat una de les ambicions tenir càrrecs, sempre m'he dedicat més a altres coses que no pas a la gestió, però en el cas de l'Institut, bé, va arribar en el moment adequat, i vaig dir que sí, i estic contentíssima de ser-hi. Suposa un honor, una responsabilitat, però així per les persones de peu de carrer que no entenem o no coneixem massa aquesta institució, a què es dedica una acadèmica com vostè, per exemple? Bé, hi ha 5 seccions a l'Institut d'Estudis Catalans, la secció filològica, la secció històrico-arqueològica, de ciències i tecnologia, de ciències biològiques i de filosofia i ciències socials. Aquestes 5 seccions no van ser creades al mateix temps. Quan es va crear l'Institut d'Estudis Catalans l'any 1907, es va fer amb la secció històrico-arqueològica. I llavors, el 1911, es va crear la secció filològica i la secció de ciències, que era una sola. És a dir, que l'any passat vam celebrar el centenari, i encara som en aquest centenari, sí, s'allarga, l'any de la paraula viva. Molt bé.
I la tasca més important que té l'Institut d'Estudis Catalans Assignada és la que fa de normativa de la llengua. Nosaltres som els que tenim cura de la norma de la llengua catalana. Per tant, és l'Acadèmia de la Llengua Catalana, l'Institut d'Estudis Catalans. Però, a més d'això, hi ha tres principis que són els principis fundacionals. Catalanitat, rigor científic i obertura al món. I amb aquests tres principis jo m'hi sento molt identificada. Mm-hmm. És a dir, anar a obrir el teu país i tot el que allò representa, la cultura i la llengua del teu país, al món amb rigor científic, què vols més? Si has estat estudiant tota la vida, doncs això és el que et ve de gust de fer. Un acadèmic què fa? Depèn una mica de les seccions. La secció filològica, per exemple, té la tasca de fer el diccionari normatiu de la llengua catalana. Ara estem fent la gramàtica també de la llengua catalana, però també fem un atlas lingüístic del català, de tot el domini lingüístic. Sí. I en conseqüència hi ha tota una sèrie de comissions que treballen per dur a terme totes aquestes tasques. I llavors en el ple de la secció s'acaba de discutir. Es discuteixen per què fem servir aquesta paraula i no aquesta altra, per què fem servir aquesta expressió i no aquesta altra, uh-huh. I l'acceptem o no l'acceptem. En fi, és el ple de la secció la que acaba decidint les coses. I en el cas de Ciències i Tecnologia o de Ciències Biològiques, de les altres seccions de l'Institut, es fa recerca. També hi ha una oficina de consultoria històrica a l'Institut d'Estudis Catalans, que és la part de la històrico-arqueològica, és a dir, que també fem recerca. Mm-hmm. És clar que fer la norma de la llengua també és fer recerca, evidentment, però després es fa recerca. I, en fi, s'han publicat moltes coses. Ara hem presentat un volum sobre monedes, sobre numismàtica. Fem congressos, fem actes culturals, fem activitats, moltes activitats. Està ben valorada la institució, creu? Crec que està ben valorada, potser és poc coneguda. Això sí, m'hi trobo. Em diuen, i et porta tanta feina fer de vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans? Sí, em porta tanta feina, és clar. És dirigir un centre. Un centre que és una... són 5 acadèmies en una. Mm-hmm. Mm? Sí, és una... Sí. Quan li van posar el nom d'Institut d'Estudis Catalans en Prat de la Riba, es van mirallar amb l'Institut de Francs. Sí. L'Institut de França que té en el seu sí 5 acadèmies també. Hi ha l'Acadèmia de la Llengua Francesa, però també hi ha la Desinscripció Nivel Letra, en fi, que una mica és com el que nosaltres tenim. Per tant, l'Institut d'Estudis Catalans és una acadèmia d'acadèmies. I què fem? Doncs ens ocupem de tot això, d'organitzar tot el que organitzem, però també de portar una casa. Som el president, els dos vicepresidents i el secretari general, ens hem d'ocupar que tot funcioni. Hi ha 120 empleats, a part de tots els membres, gent que es dedica a feines molt diverses, des del gerent o la cap de protocol o administratius. També hi ha aquelles persones que tenim contractades per fer el diccionari del català contemporani, per exemple. És a dir, en total són uns 120 persones que tenim en plantilla. Més després tots els membres i, no ho hem d'oblidar, hi ha allò que se'n diuen les societats filials, que això representa entre 8 i 9.000 persones. Sí, hi ha, cada secció té unes societats filials al seu càrrec. O al seu càrrec, sí. Per exemple, la secció filològica té la secció de Llengua i Literatura, la Societat Catalana d'Estudis Clàssics i encara alguna altra. Uh-huh. Llavors, aquestes seccions tenen també un equip directiu i després membres que són socis. En aquest cas són socis de les societats filials. Però, esclar, les societats filials tenen una extensió molt gran en tot el territori i també tenen moltes activitats. Publiquem 38 revistes a l'Institut d'Estudis Catalans. Som la primera empresa editorial catalana, eh? Uh-huh. No només de revistes, sinó de llibres. Tenim col·leccions i en fi, molta activitat fem. I retallades, no? Imagina't. I retallades, també. Sí. Ara, sobretot el que estem gestionant són retallades. Com gestionar aquestes retallades? Exacte. A la Universitat de Girona et gires per un cantó i retallades. A l'Institut d'Estudis Catalans i també retallades, en fi. Són reptes, de... no? També. Sí, també, sí. I oportunitats que a vegades planteja la vida, tant de bo no s'haguessin de viure. Sí, però també fas córrer la imaginació. Exacte. I intentes veure que de poder fer el mateix amb menys diners, és intentar de fer això, i amb bona voluntat i convicció que el que estàs fent val la pena i que ho fas traient d'aquí i traient d'allà.
Deia abans que algú li preguntava, però tanta feina et porta a ser vicepresidenta de l'Institut d'Estudis Catalans? Realment de feina n'hi ha, sí. Tan sols si la mesurem a partir d'aquests projectes que fa ben poc sí. ens explicava, que s'han de gestionar, i d'aquesta quantitat de personal, per exemple, que treballa directament i diàriament en aquesta institució. Però li ha trastocat, l'ha fet canviar la sí. manera de viure, el fet d'assumir un càrrec com aquest? Sí, sí, sí. Per començar, a la Universitat de Girona tinc reducció de docència. Sí. Vol dir que per càrrec no he de fer tanta docència. I això és una cosa bona, perquè mentre estic fent les classes i he d'anar a Barcelona a l'institut, a vegades vaig molt atrafegada. És a dir, això em permet fer les coses amb una mica més de calma. I em permet d'estar més a Barcelona quan no tinc docència. Ara l'he acabada. Ara al mes de febrer ja no tinc classe. I puc anar més a Barcelona, ja m'esperen allà. Tinc moltes coses que les anava deixant per fer-les a partir del mes de febrer, perquè, en fi, hi ha molta feina a fer. La setmana que ve, per exemple, m'hi passaré tota la setmana. Alguns dies tornaré a casa i algun altre dia em quedaré a dormir, és inevitable. Acumules coses fins a l'última hora del dia i te'n poses al començament de l'endemà i llavors em quedo a Barcelona perquè em sigui més còmode. Però vaja, el tren també m'agrada, eh? Sí. Dèiem que és la primera dona que ocupa un càrrec a la vicepresidència, en aquest cas a la cúpula directiva de l'IEC. Són encara molts més homes que dones els sí. que treballen en aquesta institució. Què ho fan? Sí. No hi ha dones que es dediquin a l'estudi de sí, les lletres i que siguin vagues? A les lletres i a les ciències i a la medicina i a la biologia sí, sí que n'hi ha. Sí, sí. Sí. El que passa que és difícil ser dona i arribar a qualsevol lloc. Arribar a qualsevol lloc. I puntual. Sí, sí, sí. Esclar, hi ha molta feina. I a vegades, en el meu cas, jo he prioritzat la família i la casa abans de la feina. I ho ha pogut fer. És evident. I ha arribat on s'havia proposat. Sí, sí. He arribat més enllà del que... Jo no m'havia pas proposat d'entrar a l'Institut d'Estudis Catalans, no ho havia pas pensat mai. I sóc com a llatinista, jo. Tampoc no m'havia pensat mai que em demanarien de ser vicepresidenta. Són regals que m'ha anat donant la vida. Jo el que volia ser era professora, això sí. Això ho tenia clar. Això ho volia ser, sí, sí, sí. És una vocació que he tingut des de sempre. I aquí vaig arribar treballant molt, perquè no era pas fàcil tampoc. El que passa que en aquells moments era més fàcil entrar de professor a la universitat que no pas avui. Sí. Avui hi ha un tap generacional i una crisi econòmica que fa que els joves hagin de marxar a l'estranger. En aquells moments no era tan necessari marxar a l'estranger. Però ara, si vols fer una carrera acadèmica, allò, el cursus honorum del professor universitari, has de passar per tenir beques predoctorals, fer el doctorat. Després tenir les beques postdoctorals, que són les que et fan anar a l'estranger. I després poder tornar. És a dir, que quan tu acabis l'estada postdoctoral, puguis tornar amb alguna plaça en el teu país, perquè quan marxes no necessàriament et vols quedar al lloc on vas, sinó que vols tornar cap aquí. Hi ha gent molt arrelada en el seu territori i en la seva tribu. Però no és pas fàcil, no és pas fàcil. En aquells moments, és clar, la universitat estava organitzada de manera que hi havia un 25% de professors funcionaris, un 25%, ara n'hi ha un 75%, Sí, pràcticament la inversa, sí, sí. I el 75% d'aquells moments érem tots no numeraris, érem penenes, allò que dèiem en aquells moments. Sí. I els penenes estaven molt mal pagats, menys que milauristes. El milaurista d'avui és molt més ben pagat que no pas els penenes. Els milauristes d'abans eren molt ben pagats, eh? Abans, si fem la traducció a pessetes, sí, eren molt i molt ben pagats. Sí, molt, sí, sí. No, en aquells moments guanyàvem poquíssim a la universitat. I bé, era difícil de... Però jo vaig tenir la sort que va quedar a la plaça de professora de llatí buida. Va acabar la carrera i la van cridar per venir a Girona. Sí, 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 exactament. Vaig acabar la carrera a l'Autònoma de Clàssiques i va marxar la professora Dolors Condom de la universitat, que llavors no era ni una universitat, érem una secció delegada de la Universitat Autònoma de Barcelona. Però ella va decidir que es quedava com a catedràtica d'institut i que li era massa treballós fer les dues coses, compatibilitzar l'institut i la universitat. I va decidir deixar la universitat i jo era allà, que acabava la carrera. En aquell moment havia acabat el juny la carrera, al setembre vaig llegir la tesina i a l'octubre vaig començar a donar classe a la Universitat de Girona, on era això. Per tant, va ser no respirar. Sí, sí. No respirar. Entrar per la porta gran, però, eh? Ah, perquè sí, acabar, esclar, PNN... No? La llicenciatura, sí, però començar acabar. Sí, sí, sí. En una universitat, a donar sí, classes, sí, sí. Amb 22 anys. Amb 22 anys, sí. Era la més jove de la classe, eh? Sí, era la més jove de la classe. Sí, és veritat. Recorda que el primer dia... Era un infanticidi, allò.
A vegades, quan ho penso, després vaig pensar, penso, eres ben agosarada en aquell moment. De totes maneres, no m'ho vaig pas pensar dues vegades. No, perquè donar classe era allò que jo volia. I el primer dia de classe sí que el recordo, vaig entrar a classe i... En fi, ei, tu saps qui és el professor? Oh, és que sóc jo, la professora. I em sentia petita, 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 com aquella Alícia, Terra de Meravelles, que estava dintre d'aquella habitació i que s'anava fent petita, doncs jo m'anava fent petita. Però bé. I es va fent gran, gran, gran. Després em vaig anar fent gran, sí. Vaig anar estudiant com havia d'ensenyar. De fet, com que sóc una apassionada del que he fet, penso que si t'apassiona allò que has estudiat, ho pots transmetre. A vegades els hi dic jo allà, a l'institut. Això, si no m'ho acabo de creure, no ho explicaré. No ho podré defensar, allò, defensar-ho, no? Jo he de fer només aquelles coses que crec, que he estudiat, que he assimilat i que m'apassiona de fer-les. I el llatí sempre m'ha apassionat. I llavors donar classes de llatí, bé, em sembla que és una de les coses que és important, perquè és la base de la teva llengua, és conèixer els teus orígens, saber una mica d'on vens. És clar que no me'n vaig pas a la prehistòria, jo, el neolític i el paleolític, però bé, hi ha 2.000 anys, déu-n'hi-do. Sí, sí. I et connecta amb el present, també aprens del passat per actuar d'una manera en el present. En fi, penso que ser professora de llatí per mi és com ser una baula d'una cadena. I jo penso que sóc això, una baula, i que continuo la cadena de tots els llatinistes que hi ha hagut en aquest país, i intento que els que m'escolten també sentin la mateixa passió. És clar que no tots ho sentiran, però si n'hi ha un cada any o a cada assignatura, ja em dono per satisfeta. Sí. En paral·lel, aquests primers anys de professora a la Universitat de Girona, va fer el seu doctorat, que la va obligar a viatjar. Sí. Estades curtes, però en aquest cas va passar una temporadeta a Itàlia. A Itàlia, sí. A la Biblioteca del Vaticà, per ser més exactes. Sí. De fet, vaig canviar de tema, quan vaig fer la tesina vaig estudiar Horaci. Sí. I vaig llegir la tesina aquell setembre, i llavors ja estava fent la tesi. I treballava sobre un humanista, un autor llatí del segle XV. En Jeroni Pau. En Jeroni Pau, exacte. Que és... estudiar un autor del Renaixement, jo penso sempre que per un llatinista és molt interessant, molt important, i que et dona molt de joc, perquè aquest autor ha escrit en llatí, s'ha emmirallat amb els autors clàssics que tu has admirat, estudiat al llarg de la teva carrera, i llavors vol que a la seva obra s'hi vegi la petjada d'aquests autors. La influència, no? La influència, acaba, els models clàssics. Sí, dels models clàssics, sí. I, esclar, això et permet de descobrir, de fer grans descobriments, que per una altra persona, esclar, pot ser coses molt petites, però en el moment que em vaig adonar que a l'obra de Jeroni Pau, en els poemes de Jeroni Pau, hi havia tant de Marcial, un autor llatí antic, doncs bé, vaig pensar, oh, caram, esclar, ningú no ho havia vist abans. És un terreny verge, tu has d'agafar aquells textos, els has d'editar, els has de treballar, primer llegir, puntuar, fer els aparats crítics... En fi, i llavors buscar aquests models clàssics. I aquesta connexió entre el passat i un altre passat i el meu present, aquestes, els nexus rerum, és una de les coses que a mi sempre em mou més. Em va permetre viatjar, sí, com em deies, i anar a la Biblioteca Vaticana, sobretot perquè hi havia manuscrits seus i ell havia treballat com a curial al Vaticà. Ell va ser... emportat cap a Roma pel cardenal Roderic de Borja, que després va ser papa Alexandre VI. Sí. I va anar de molt jovenet, a més, va morir molt jove, Jeroni Pau. Però va fer feina en aquesta seva vida. I llavors treballava al Vaticà a les ordres d'Alexandre VI, quan era cardenal, just en el moment que Alexandre VI passa a ser papa, el soli pontifici, ell torna malalt cap a Barcelona, pobre. En fi, que encara no acabo de saber ben bé què va passar. Però com que ell havia estat a Roma, jo havia d'anar a Roma a veure, a trobar la seva petjada, i els manuscrits, i les edicions, a estudiar a la Biblioteca Vaticana. I va ser tot un plaer estudiar, tota una gran experiència. Va ser el pare Batllori que em va fer la carta de recomanació per anar, perquè la presentés al prefecte de la Vaticana i em deixessin estudiar i treballar allà.
A més, va tenir el luxe d'estudiar-hi de tardes, quan la biblioteca era tancada. Sí. I només admetien, o si feien, visites guiades amb aquell, no? per estudiants. Sí, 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 sí. I ella va arribar a formar part, perquè ens entenguem, de la 13, de la Biblioteca Vaticana, sí, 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 perquè quan feien les visites ella continuava estudiant, en horari de tancat, és a dir, de tarda. Sola, i jo crec que era com un reclam, per les visites guiades de la biblioteca. Devíem pensar, i què hi fa aquesta noia tan jove aquí investigant? No? Sí, i què remena? Sí, sí. I curiosament tots, no? Tots els que passaven a fer la visita passaven a prop de la seva cadira. Exactament. Per veure què remenaven. Quan havien acabat de fer-los l'explicació, jo estava asseguda, treballant, i sentia un silenci que s'havia acabat de parlar i pensava, ara tots passaran per darrere teu. Clar, el primer dia que em va passar això, vaig pensar, oi, què fan ara? T'estan mirant, tots els ulls passen per darrere i t'estan mirant què fas. Però la segona, la tercera, la quarta vegada ja sabia que farien això, perquè era l'única persona que estava asseguda a la biblioteca treballant. Clar. I llavors fins i tot ja a 13 posava una coses pàgina boniques, bonica, exactament, i que fos una mica polida perquè ho veiessin. Sí, molt bé. Tenia moltes coses damunt la taula, damunt del paper en aquest cas per preguntar, però el temps se'ns tira al damunt. Dues preguntes referents a Mercè Rodoreda, una enamorada o una de les... A veure, enamorada, jo ho dic així com molt, molt gratuïtament, però sí que és veritat, perquè els que hem assistit a les classes de la Maria Àngela i he tingut oportunitat de parlar de Rodoreda, se li nota, aquesta passió i enamorament d'aquesta... Sí, segur que m'ho feia venir sempre. Autora. Sí, sempre la feia treure, Sempre. Sí, no? És allò de la gota. Exacte. Avui havíem de parlar de Rodoreda. De Rodoreda, per algun motiu. Sí. I, de fet, és considerada una especialista, en Mercè Rodoreda. Sí, sí, sí. Clar, vam comprar a la casa de Mercè Rodoreda. Jo la vaig conèixer, ella, Sí? Sí, sí, sí. I tenim els llibres dedicats a casa. A la casa de Romanyà. Sí, la casa de Romanyà. De Mercè Rodoreda. Sí, sí. I això va ser, en fi, un fet. Compres un llibre a vegades i et canvia la vida. Compres una a casa i també a vegades et canvia la vida. En aquest cas, ja admirava jo a Mercè Rodoreda, però en el moment de comprar la casa i seure en aquell jardí a l'estiu, la vam comprar al febrer i a l'estiu vaig tornar a rellegir les obres de Mercè Rodoreda, les que havia escrit allà dalt. Ha de ser sensacional. Sí, és una gran descoberta també, quan estàs llegint i dius, però si aquests tres xiprers dels quals està parlant aquí són els tres xiprers que tu tens aquí davant de la casa, i l'olivera de tres branques, signe de pau, que senyoreja al costat dels tres xiprers, també és l'olivera que tens aquí davant. O els tres pins que ombren miradament la barbacoa són exactament els tres pins que estan damunt d'una barbacoa. I jo he vist aquí, i jo he vist, exacte, i vaig pensar, si no ho explico jo, qui ho sabrà? Si és una casa particular, és una... En fi, i vaig fer un primer article, aquell agost del 84, al Punt, des de Romanyà, sense dir que la casa era nostra ni res de res, una cosa molt velada. Quan escric, a vegades sóc molt velada. Sí, poso vels i mussolines i coses d'aquestes perquè no s'entengui. Després ja s'ha anat sabent, esclar, si hem fet itineraris literaris a Romanyà de la Selva. Sí, sí. Pel centenari, sí, sí. Però esclar, fa impressió. Sí, la veritat és que sí, els que ens agrada la literatura... fa impressió de viure en una casa que és matèria literària i que ha estat descrita, que ha estat viscuda i que ha format part d'una de les grans obres de la literatura catalana, com són Mirall trencat, Quanta guerra, Els viatges i flors, sí, que són les obres que va escriure ella a Romanyà. Una passió comparable a la que sent per Maria Àngels Anglada o no? Sí, són diferents, són escriptures diferents, però sí, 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 també. I vam crear la càtedra Maria Àngels Anglada justament a la Universitat de Girona, l'any 2004, l'Anglada era també llicenciada en clàssiques, sí, i per tant era una gran coneixedora del grec i del llatí, i a més formava part del Consell Social de la Universitat de Girona com a representant de l'Institut d'Estudis Catalans, que en aquell moment sí... És que una altra connexió. Són, ui, la meva vida està plena de connexions, Sí? Sí, sí, sí. Sí. I descobrir-les i trobar-les i dir, una altra. Sí, això havia és molt passar, interessant, no? Sí. I tant que sí. Ella va entrar a l'Institut d'Estudis Catalans el 91 com a membre numerari a la secció filològica. Com a escriptora, no com a llatinista. Ella era escriptora. Allà. I llavors es va crear, poc després, la Universitat de Girona. Hi ha el decret de creació d'universitat. I quan es va crear el Consell Social, l'Institut d'Estudis Catalans, una institució del país important, tenia un representant en el Consell Social de la UDG. I van nomenar ella, com que era figuerenca, per la connexió que hi havia amb Girona, la van nomenar ella. Sí. I ella reclamava constantment en el Consell Social que hi hagués classes de grec. No se'n va acabar de sortir. Jo me'n vaig posar de classes de grec, però tampoc no ha durat, en fi, és molt difícil. No hi ha res que duri i no hi ha res que...
és molt complicat. Hi ha coses que dominen per sobre de les altres i fer classes de grec avui dia doncs, és complicat. Però sí, i llavors vam crear la càtedra dedicada a Maria Àngels Anglada. Sí. De quantes coses haguéssim parlat, però el càmera em diu hem d'acabar, que portem molta estona. Home, estem molt bé. Tenim a punt, la veritat és que sí, sí. Això es nota. Tenim a punt el qüestionari Proust, aquell qüestionari ràpid, de 20 preguntes concretes per tancar el programa d'avui. Ens hi posem? Ens hi posem, vinga. Sí. Hey, man, you can do. Yeah. A punt el qüestionari. A punt. Primera pregunta. Quin és el tret del seu caràcter que millor la defineix? L'entusiasme, l'optimisme... Una virtut? Una virtut? Doncs potser també l'entusiasme. La constància, potser diria. La tenacitat, allò d'anar fent a poc a poquet. Primer un peu i després l'altre. Perfecte. Tots dos alhora no, perquè ens ho pagaria. Té algun defecte? Sí, que en tingui tant. Sí. Si posem nom? Soc lenta, diguéssim. Sí, soc lenta. Ara, per aquestes preguntes, per exemple... Segurament tardaré una. Sí, soc lenta. Cap problema. També soc crèdula, ingènua, en fi. O li agradaria viure? Ja estic bé on estic, però necessito sortir-ne. Em va bé anar a Barcelona i després necessito passar uns dies l'any a Nova York i uns altres a Suïssa, en fi, sí, està bé. Molt bé. Quina és la seva idea de felicitat? La meva idea de felicitat és estar amb les persones que estimo, que no sempre és possible, però sobretot estant-hi bé a mi mateixa per poder estar bé amb les persones que estimo, sí. I tenir-los a tots endreçats en un sentit metafòric, eh? És a dir, si tots estan bé, encara que no estiguem junts, em sento bé. Es considera feliç avui? Sí, dintre de totes les mancances que hi ha a la vida, sí. Un personatge favorit, un personatge que li desperti certa simpatia. Horaci, i no n'havíem parlat en tota l'entrevista, per tant havia de sortir Horaci, que és el meu escriptor preferit. Molt bé. Sí. Música, si ara li donéssim un aparell de música, un reproductor de música, quin tipus de música escoltaria? Mira, la Calas. Maria Calas? Maria Calas, sí, escoltaria. La Tosca, el Turandot, en fi, i òperes de la Calas, sí. També escoltaria altres coses més lleugeres, eh? Però sí, per exemple, l'Esmorzar Tiffany, aquella Montriver, sí, també m'agrada. Hi ha moltes coses que m'agraden. Cançó moderna també n'escolto a vegades. Molt bé. Em recomana algun llibre? Sí, et recomano algun llibre, Les Odes d'Horaci, Mirall Trencat, sí. Molt bé. S'ha baixat música per internet alguna vegada? No, no ho sé fer. Escolto música al YouTube, això sí, eh? Sí, sí, sí. Molt bé. Però baixar-ne no n'he baixat mai. Sí que forma part d'alguna xarxa social. Sí, eh? I em sembla que fins i tot té blog, oi? Tinc un blog i tant, sí. Sí, sí, ha fet 3 anys el blog, per tant fa poc, eh? Sí, sí, ho he pogut llegir, no fa gaire, en una entrada del seu blog. Sí, m'agrada molt escriure a mi. I el blog et permet escriure a l'hora que vulguis, sense cap mena de pressió mediàtica. Jo m'hi he escrit al diari, he escrit una secció que es deia El fil d'Ariadna, una altra que es deia Notes al marge, havia escrit Els arbres i a la revista cada de setmana, després a la revista de Girona, durant i està 23 temps. Anys. I tant. Sí, no, havia escrit molt. Coses d'aquest tipus, de divulgació, diríem, eh? O de creació, una mica. I el blog em permet fer el que vull, en el moment que vull. Sí, i sense cap mena de pressió, eh? Sense cap mena de pressió, sí, sí. Qui no s'enfada de les xarxes socials, de Facebook, de Twitter, en té? Sí, també, sí, sí. És a dir, quin ús en faig? Per trobar gent de fa anys. Els meus estudiants són tots al Facebook. Esclar, m'agrada trobar-los al Facebook i tinc amics que són estudiants. Hi ha un grup, oi? Jo també vaig estudiar llet. Llet i a l'UDG. Jo també soc, en aquest grup. Sí. Fa gràcia. Ens posem més existencialistes, va. Quina és la qualitat que més valora en un home, en una dona? Que siguin com són, que no siguin pedants, i per tant detesto les persones que són pedants i que volen ser el que no són i que volen aparentar més del que tenen o el que són. M'agraden les persones que són autèntiques. Sí. Molt bé. Si la pregunto què li treu de polleguera, entenc que em diuen això, la pedanteria. Sí. Molt bé. Quin do de la natura, de la naturalesa, de la natura, no? Seria? Sí. Li hauria agradat tenir, que no tingui, eh? Que no tingui? Sí, per exemple. A la cabellera de Samsó. Sí. Per exemple. Molt bé. Algun lema, alguna premissa? Sí, sí, moltes, eh? I llatines, esclar. Clar, sí. Imagino que et desentén. Sí, sí. Als estudiants els hi poso cada any, a començament de curs, una frase que és d'Ovidi que diu «Guta cauat lapidem, non ui sed sepe cadendo». La gota
forada a la pedra. No per la força, sinó perquè cau sovint. Una gran pluja no foradarà cap pedra, però una gota que va caient sovint, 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 acaba foradant una pedra. És allò de la amable insistance, no? Acabes fent moltes coses sent una gota. Pots acabar foradant una pedra. Molt bé. Bé, aquesta. Acabem la frase. Ser dona és? Poder tenir fills. Físicament, eh? Molt bé. I mentalment i psíquicament, sí, poder tenir fills. Aquesta jo crec que és la gran meravella de ser dona, el fet de donar vida, del teu propi cos, a més, sí. És estremidor, és la cosa que més et marca la vida. Tot un miracle, eh? Sí, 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 sí. Molt bé. Acabem amb música? Acabem amb música. Sí. M'agradaria que em recomanés una peça musical per tancar el programa. Si ha de ser una doncs de Maria això, Calas, per sí, exemple. El final de la Tosca. Sí? Quan canten ella a la Tosca i acabarà d'oci. Perfecte. Sí, és molt tràgic, eh? Ell mort, ell es tira dalt a baix, però en fi, és molt maca aquella peça. Acabem tràgics, sí. Avui, però... Però és el final de l'òpera. Amb la deliciosa veu de Maria Calas i agrair-li moltíssim a Maria Àngela Vilallonga que hagi acceptat la nostra invitació. Oh, ha estat un plaer. Ha estat un plaer, també, per mi. Moltes gràcies. Sí, i tant que sí. Fins ben aviat. Després d'anys. Gràcies. Nosaltres tanquem una setmana, només, d'aquí 8 dies, i tornem a ser amb noves protagonistes al Dones. Que vagi molt bé.